Ens diuen terroristes i ho són ells. Ens diuen terroristes i ho són ells. I els presos al carrer, i lluita tu també, ens diuen terroristes i ho són ells. Fora la policia nacional, fora la policia nacional. I els presos al carrer, i lluita tu també, fora la policia nacional. En diuen periodisme i no ho és. En diuen periodisme i no ho és. Els presos al carrer, i lluita tu també, en diuen periodisme i no ho és. De l'estat espanyol fins als collons, de l'estat espanyol fins als ovaris, i els presos al carrer, i lluita tu també, de l'estat espanyol fins als collons. Sou una banda de mentiders, la Sexta, la Quinta, la Rosa Quintana, la tot, sou una banda de... No, no em donis la mà. No vull saber res, no em donis la mà, home. Esteu potenciant l'agressió i que es treguin els ulls. Ho esteu potenciant. Tu ajudes. Tu ajudes, i jo conec a tu. Perquè em munteu... Sí, hem entrevistat moltes vegades, sí? ens han portat molt bé. No gaire, perquè cada entrevista ve per allà una ciutadanos que també poden dir. I ho feu anar a la vostra manera, tot. Que se us veu el llautó, home. Esteu motivant l'agressió en els nostres joves. Això és el que feu. I digue-li a l'Anna Rosa, que miserable és ella, no Puigdemont. Digue-li, tu que la veus, digue-li, tu ets una desgraciada, no Puigdemont. Ja està bé tant golpisme i tanta collonada. Els colpistes sou vosaltres.